nostre objectiu és ajudar les empreses del sector en els tres pilars que com a cambra considerem essencials per a la competitivitat de les empreses: la formació, l'innovació i la internacionalització. Entre tots, hem d'aconseguir situar Barcelona i Catalunya com a referent en l'àmbit de la biotecnologia i convertir-la en un veritable pol d'atracció de talent gràcies a l'Organització d'Accions d'Impacte Europeu. Com he dit en més d'una ocasió, el coneixement no té preu, però sí que té cost, és evident, i és a través de la inversió que es creen les condicions òptimes perquè aquest coneixement floreixi. Per tant, que sigui molt profitosa la jornada d'avui amb el convenciment de que servirà, entre altres coses, per coordinar millor els nostres esforços, sumar millor els esforços que es fan des del sector públic, des del sector privat i també, evidentment, pensant sempre en l'horitzó del futur, d'un futur millor per al nostre país, per a les nostres empreses, per a la nostra societat. Tenim doncs els projectes, tenim l'ambició i tenim el conjunt d'agents necessaris perquè això sigui possible. Ara calen coses, cal l'esforç pressupostari, per suposat, cal el partenariat públic-privat, cal insistir en la internacionalització i cal saber utilitzar de forma eficient l'efecte multiplicador que representa el treball coordinat de tots els que avui estem avui aquí representats. Basically, forget Darwin, forget biology, forget natural evolution. Go instead for creation. You need to be creative, you need to create the companies in the first place. Furthermore, you need to create the environment in which they need to operate. This can be done at the political level, can also be done at the business level. And if you can't create the environment around your companies, move your companies to an environment in which they can thrive. Forget Darwin's survival of the fittest, and as I've said, think Lamarck. Evolve the company at the time in a responsive manner to the environment. And also forget natural selection. You've really got to think X factor. I don't know if I'm using a cultural reference that doesn't have any resonance here. X Factor is this TV show in the UK. Lots of talentless people go on singing their heart out, lots of warbling voices, and they get judged there and then on whether they're any good or not. Usually they're not. We can all laugh at them. We need to get rid of them. At the end, there's one winner. So you need this stringent monitoring and quick death in a corporate sense. Obviously, we don't need to be so stringent as to really get rid of people. Clarament cal alinear incentius a les diferents institucions per estimular la innovació en els centres de recerca, en els hospitals, incentius que afavoreixin el canvi cultural de les persones i sobretot el canvi estructural i organitzatiu de les institucions. Ens cal talent especialitzat, ens cal atraure aquest talent format en capacitats tecnològiques de negoci més enllà de les purament científiques. Instruments de finançament específics, atractius per aquest sector que permetin créixer en valor i que aquest valor quedi a casa nostra, i actuar en clau internacional des del moment zero, perquè això condiciona realment el nivell de competitivitat posterior que podem tenir. Bueno, moltes gràcies, i en principi el que voldria és agrair l'oportunitat d'haver participat en aquest programa. La veritat és que ens ha ensenyat molt, ens ha permès professionalitzar-nos. Vull agrair a l'Organització d'Emprenedors, a tots els ponents que hem tingut, als professors, el jurat que vam tenir l'altre dia, que vam aprendre molt també, i els companys no els voldria oblidar perquè la veritat és que ha sigut una experiència, jo crec que molt positiva per tots. I bueno, animo a molta gent que s'apunti, i realment la ciència no té límits, ho tenim clar, a vegades ens costa l'empenta i s'ha de donar. Gràcies a tots. Jo volia agrair també a la Corporació Parc Taulí, nosaltres som un centre públic que ens permet tenir projectes d'emprenedoria i d'iniciativa. El seu Consell de Govern, la seva directora general, el nostre conseller delegat, per haver apoyat sempre iniciatives que van més enllà del que és la recerca tradicional. Ja només per acabar, vull agrair a la Bioregió que tingui aquestes iniciatives. Per professionals que volem anar una mica més enllà en aquests temps difícils, és molt important poder participar no només amb aquestes ajudes, sinó amb totes les iniciatives que es tenen, que són realment molt benvingudes. En primer lloc, agrair a la iniciativa Bioemprenedors, que ens ha permet agafar una primera idea que teníem i poder-la convertir en un pla de negoci prou interessant per animar-nos a formar l'empresa. I també agrair a l'Institut Quimet de Sarrià el suport que ens ha donat durant aquests anys apostant per un enfoc de bioenginyeria dins la nostra especialitat. Moltes gràcies a tots. Si el projecte és bo, és realment factible aconseguir participació. No és tan complicat. I amb
amb un equip que ja tingui experiència i ganes de participar i un projecte que tingui cara i ulls i invertint correctament, es poden aconseguir després els 5-10 milions de dòlars que es necessiten per tal de tirar el projecte endavant. D'allà fins a sortir a Nasdaq o que et compri una gran empresa, normalment és relativament fàcil aconseguir diners. Vaig decidir acabar de vendre al 100% perquè hi va haver un moment que jo estava acostumat a prendre les decisions amb molta rapidesa. Jo sempre he pensat que per un empresari és molt més important prendre 10 decisions i equivocar-se amb una que no només prendre una decisió. Què passava? Que les multinacionals, per la seva manera de treballar, ho han d'assegurar tot molt, moltíssim. Llavors hi ha una sèrie de controls, una sèrie de passos a davant de cada decisió que realment me'n vaig adonar que a vegades costa més el procés d'arribar a prendre una decisió que inclús el mateix valor de la pròpia decisió. Yo lo que digo es que abrazar el riesgo y el amor por el riesgo me sorprende, pero fantástico, son experiencias fantásticas verlas. Hay muchísima gente que está pensando en emprender y no emprende por el riesgo o la incertidumbre, esto es a lo que yo me quiero referir, ¿no? Bueno, esos no son emprendedores puros. Hay también emprendedores que no son puros y acaban emprendiendo y teniendo éxito. El emprendedor puro es un poco en la línea de lo que comentaba ahora, porque también fue una situación. Yo estaba en una empresa farmacéutica, también tenía una posición y de repente lo dejé todo y me fui. Y los primeros años de la vida de lo que hoy es el grupo, pues bueno, nosotros no cobrábamos, estábamos trabajando, los dos fundadores no cobrábamos, estábamos yendo hacia adelante. Y evidentemente la perseverancia y la templanza es lo que posiblemente nos ha ayudado más a los pequeños éxitos que hemos tenido, que tampoco son tantos. El futur és molt ample. És una molt bona notícia que tinguem bioemprenedors disposats a ser ambiciosos i a créixer. I com han dit els ponents, aprofiteu-ho al màxim. Donguin el que donguin. És a dir, si s'ofereix formació, agafeu-la i feu-la millor. Si s'ofereix incubació, utilitzeu-la al màxim. Si s'ofereixen ponts tecnològics per anar pel món a conèixer experiències i a donar les targetes, aprofiteu les oportunitats de finançament que existeixen, perquè aquestes no existien l'any 89, quan el doctor Parente va començar, i ell està aquí. I per tant, amb molt millors condicions com les que estem avui, amb molta millor recerca, amb molt millor talent que hem aconseguit captar al llarg dels anys a Barcelona, realment les condicions per arrencar projectes empresarials avui a Barcelona segurament són molt millors que els que fa un temps, i per tant animar-nos molt, molt a tirar endavant, i aquí sí que potser caldria dir, ja us ho vam avisar que triomfaríeu amb les condicions amb les que estem. Ens hem de plantejar quines són les tecnologies que ara estan emergint i apostar per aquestes tecnologies. Perquè els investigadors a vegades som tots una miqueta curt de vista i nosaltres veiem